Què fas? I a tu què t'importa? On vas? A tu té que dona igual. No creus que vas una mica escotada? Vaig com a Vull que et una... canvis. No tinc temps. Que t'esperin els teus amics. D'on vas, flipada? A mi no me pares com els teus amics. Si tu estàs amargada no és la meva culpa. Najara, espera! Deixa'm en pau, bruixa! Najara, vine aquí!